Nens i nenes de 9 barris. Pares i mares de 9 barris. Qui arriba aquesta nit? Melcior, Gaspar i Baltasar. Sabeu que tenim 5 normes, 5 que hem de complir avui? Ho sabeu o no, això? 5. La primera de totes, sabeu quina és? Aquesta no podeu fer res, si no l'hem fet ja malament. La primera és, ens hem portat bé durant tot l'any, sí o no? Què passa? No barris, he sentit algun no. He sentit algun no. A veure, torno a repetir, Home, positivisme, positivisme. Ens hem portat bé aquest any, sí o no? Ah, sí, ara sí. Segona cosa. Heu fet la carta als Reis Mags d'Orient, sí o no? Aquí no hi ha dubte, Veig que de portar-se bé o no era sí, però la carta sí, por si acaso. Molt bé, tercera cosa important. Aquesta nit, ens hem d'anar d'hora o tard a dormir. A veure, aquí com la lien, Aquí hi ha un liante, A veure, torno a repetir. Aquesta nit hem d'anar a dormir tots els nens i les nenes. D'hora o tard? Malament rai, Si no anem d'hora, els reis diuen, marxem d'aquí, Els nens han d'estar dormits ben d'hora. Com deia aquell, ben d'hora, tothom al llit. Però, quarta cosa que hem de fer, abans d'anar a dormir, què deixarem preparat allà? Una mica de teca, sí o no? Deixarem una mica de teca, podem deixar un jamón de jabugo, sí o no? Als camells els encanta el jamón de jabugo, yo solo os digo eso, A mi l'han xivado i això preparat allà. Podem deixar també una mica de llet, una mica de vinet, d'aquí del Penedès, per exemple, Sí o no? O uns torronets, unes neules, sí? I cinquena cosa molt important, demà. Què hem de menjar demà? Tortell de Reis, demà el tortell de Reis. Porto preparant-me molts mesos. Penseu que feia 365 dies que esperàvem el dia d'avui i gairebé porto 362 preparant-me la cançó. D'acord? Estem preparats? Música, maestro. Tothom ben atent, ja arriben els reis, ja arriben, carrosses amunt, carrosses avall, de llum i de color, ja arriben. No ha acabat de funcionar, poder? No? Porto 362 dies practicant la cançó, I un gat tenia una puça. Ja, anem d'ús d'orella. Sembla que hi tingueu una puça. Dic que un gat tenia una puça. Ramon, tranquil. Que tenia una puça! La xella. I un gat tenia una puça, la xella, i li feia pessigolles, la xella. I un gat tenia una puça, la xella, i feia pessigolles, la xella. Estava sentint uns timbals. Fent fosc, perquè vull veure aquestes pulseres màgiques. Famílies de 9 barris! Hem esperat 365 dies. 365 dies perquè arribi la nit més màgica de l'any. Mireu aquells guardians que són els que protegiran els Reis Mags d'Orient, el de Melcior, Gaspar i Baltasar.
Els tres ens estan protegint en aquesta nit màgica. Polseres amunt! Atenció tothom, polseres amunt! Estan a punt d'entrar aquí, a la plaça Major de Nou Barris, Ses Majestats, els Reis Mags d'Orient! Fort, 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 fort aquest aplaudiment a Ses Majestats Melcior, Gaspar i Baltasar! Bona nit, benvinguts a tots. Estem molt contents de poder rebre aquí els Reis Mags. Estem supercontents. Hi ha molts nens a Nou Barris que estaven esperant aquest dia amb molta il·lusió. Ens han arribat moltíssimes cartes que han enviat els nens a tots els llocs i estem esperant realment els vostres regals. Ens fa molta il·lusió que esteu aquí i us donem la benvinguda. I també, si voleu, també us demanem que pels pares i les mares ens deixeu algun regalet que també ens fa il·lusió. Moltes gràcies i moltes gràcies per estar aquí a Nou Barris amb nosaltres. Un aplaudiment, sisplau. Moltíssimes gràcies, Santiago Alonso. I a continuació ens adreça a Ses Majestats unes paraules la consellera del districte, Carolina Recio. Bona tarda a tothom. Des del districte estem molt contentes de rebre a Ses Majestats els Reis i les Reines Magues d'Orient. És la tarda que ens fa més il·lusió en el districte de Nou Barris. Esperem que hàgiu sigut bons i dolentes i que tingueu moltes sorpreses aquesta nit i demà al matí. Nosaltres, com a districte, us volem demanar que siguem sent un districte amb nens i nenes acollidores i que tinguem carrers segurs per créixer, jugar i viure lliures nens i nenes. Moltes gràcies per ser aquí. Us esperem cada any en aquesta nit tan especial. Avui tothom a dormir ben aviat i molt contentes de rebre-us en el nostre districte. Gràcies. Molt bona tarda, Nou Barris! Com esteu? Segur? És que no ho sento. Ara! Ens esperàveu, no? Esperem que estigueu tan contents de veure'ns avui aquí, en aquesta plaça major del districte de Nou Barris, com nosaltres estem de tornar-vos a veure un any més omplint aquesta plaça per rebre'ns amb una gran festa. Que consti que no ho dic per dir. Ens podríem haver estalviat aquest viatge, ja que les noves tecnologies ens permeten entregar els regals amb drons i no ho hem fet. I no ho hem fet perquè volem venir a veure-us, a sentir-vos i a veure com ens estimeu i rebre l'amor que tots vosaltres ens voleu donar any rere any. Però no patiu. Melcior, Gaspar i Baltasar, tenim moltes ganes de veure-us, de veure les vostres cares d'il·lusió i no ens ho podíem perdre. Com us heu portat aquest any? Segur? És que sempre dieu el mateix. Pares i mares de Nou Barris, com s'han portat els nens aquest any? A veure, ho farem d'una altra manera, perquè ens quedi clar, els tres reis, com heu fet, com heu estat. Els que s'hagin portat bé es posaran a la dreta i els que no s'hagin portat bé es posaran a l'esquerra. Ho fem? No us ho posarem tan difícil. Lo important és que estigueu aquí per rebre'm. Sabem que tots els nens de Nou Barris us heu portat molt bé i, per tant, us volem desitjar que tingueu una molt bona nit de Reis. Fortíssim l'aplaudiment! I per això el rebem, ara sí, a Baltasar, amb aquests guardians. No hace falta que os mováis, porque recordad que somos Reyes Magos. Tenemos poderes mágicos. Así que sabemos perfectamente cómo se ha portado cada uno. Aunque algunos han hecho trampas,
porque solo se han portado bien estos últimos días. Pero no pasa nada. Este año prometen portarse mejor. Prometen ser mejores con la familia y los amigos. ¿Verdad que cuando llega la Navidad todo el mundo está más contento? Pues imaginemos que es Navidad todo el año. Y esto también va por los mayores. Que por ahí veo muchos abuelos, abuelas, hermanos, tíos, tías. Si todos hacemos un esfuerzo de ir por la vida con una sonrisa, vamos a ayudar a otros. Tendremos el regalo de la felicidad. No ahora, sino durante todo el año. El rei Gaspar! Nens i nenes de Nou Barris, perquè nosaltres solament veiem nens. Inclús aquell iaio la recordem quan era petit. Aquella iaia també. Tots sou aquesta nit nens. Sabem que comptem amb vosaltres per fer del món un lloc ple de pau i felicitat. Però per aquesta nit en general podeu estar tranquils. Les dades de bondat de Nou Barris d'aquests anys han sigut força bones. Així que avui us aneu ben d'hora al llit i nosaltres intentarem portar-vos el que ens heu demanat. I si ens deixem alguna cosa, no ho tingueu en compte. Vosaltres sabeu la quantitat de nens i nenes que hi ha a tot el món. I nosaltres tres som mags, però humans també. L'important és que us passeu molt bé jugant amb els regals que us portarem. I si podeu compartir-los, segur que encara us lo passareu millor. Estimats amics i amigues de Nou Barris, que sigueu un any ple d'alegria en bona companyia i que tots els vostres desitjos es facin realitat. Que tingueu salut, amor, pau i que us pugueu viure amb la gent que més estimeu. Us ho desitgem de tot cor. Però aquesta nit és una nit especial, és una nit màgica. Així que aquesta nit som els Reis d'Orient. La màgia la poseu vosaltres. Gràcies. Molt bona nit de Reis a tothom! Fortíssim aquest aplaudiment! Però atenció, farem lliurament del pa i la sal com a símbols de prosperitat i d'acolliment. Fort aplaudiment, sisplau! Sigueu benvinguts a casa nostra. I com no, un altre element màgic, imprescindible per aquesta nit. L'element que farà que Melcior, Gaspar i Baltasar entrin a casa de tots vosaltres. La clau màgica! Ja la tenen! Entraran aquesta nit, sí, a casa vostra! A casa vostra! Ara sí, els rebem, sisplau, i els acomiadem amb un fortíssim aplaudiment! I els veiem d'aquí a una estona a la cavalcada! Adeu, ses majestats! Gràcies! Moltes gràcies per ser aquí! Adeu! Adeu, adeu! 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 Justament, ara que acabo de veure els Reis, tinc un desig. Sabeu que abans he cantat una cançó? Sí? Alguns no havien arribat, però els que havien arribat m'ha sortit així perquè el meu desig era cantar la cançó que s'ha fet expressament per la cavalcada de Nou Barris. Què us sembla ara si frotem les polseres, en l'aire totes, fem un moment màgic i atenció, perquè tindrem la música, la cançó de la cavalcada de Nou Barris, que estrenarem aquí, en aquest moment, cantada per mi, però jo espero que ara surti perfecta.
Sí? Amb una veu dolça, dolça. La voleu escoltar, sí o no? La voleu escoltar, sí o no? Atenció! Tenim tot preparat, el so està preparat? Sí? Música, maestro, quan vulguis! Tothom ben atent, perquè els reis de l'Orient ja arriben, ja arriben. Carrosses gegants de llum i color ja arriben, ja arriben. Miren al cel els astròlegs per no perdre's l'estel que els guia a Betlem i els camells que han fet el viatge. Deixeu-los a casa, aliments, fruita i llet, en Melció, en Gaspar i en Baltasar, arribats de ben lluny a casa nostra, ben carregats de regals i carmels, de joguines clàssiques per nenes i nens. Fins aquí. L'he fet bé o no l'he fet bé aquest cop? Escolta, fem una cosa llavors. Us ha agradat o no ara? Ara la veu m'ha sortit millor, no? Home, la veu em quedava molt bé, no? Una veu molt fina. Fem una cosa llavors. Com sé que teniu ganes de ballar i de cantar, jo continuaré practicant la cançó. I farem que els músics, els professionals que ens portaran la música de l'època medieval, que és un obsequi que els hi fem a ses majestats que venen des de l'Orient, comencin de nou a tocar i mentre els reis se'n van cap a les seves carrosses, els reis descansen 5 minuts d'aquest viatge tan i tan llarg, ens acomiadeu amb una mica de música perquè tota la plaça Major de Nou Barris balli, d'acord? Ho tenim claríssim això, que ballarem tots i totes? No ho sento bé, ballarem tots i totes? Estem preparats? Tenim la música preparada? Sí? Endavant! A tots els veïns i veïnes de Nou Barris us volem desitjar una feliç cavalcada 2020!
marxar cap a les carrosses. Ara sí, amb la cançó ben tocada i ben cantada de la cavalcada 2019 a Nou Barris. Molts petons, us estimem!